Hola i benvinguts. En aquest vídeo examinarem com realitzar les tasques en el Moodle de proves que tot participant dels cursos de competències digitals en la Fundació Universitària Martí L'Humà té disponibles. Per fer-ho, utilitzarem una altra vegada el nostre amic alumne 1 exemple que tenim dintre de la plataforma. Si accedim a la plataforma, recordem que accedirem al tauler del nostre perfil, on podrem veure els cursos als quals estem matriculats. Com podem veure, l'alumne 1 té uns quants cursos als quals ha visitat recentment, com pot ser el curs exemple, l'A2 i el B1. I a la part de sota es poden veure aquests cursos. Recordem que també es pot accedir mitjançant el menú de l'esquerra dels meus cursos, tot clicant a damunt d'ells. L'objectiu d'aquest curs és fer una petita introducció en com un docent en un curs Moodle pot fer les tasques més habituals. El primer de tot és conèixer l'estructura d'un curs Moodle. Com podem veure, aquest curs Moodle té una part central on es situaran tots els continguts i recursos que nosaltres vulguem enllaçar. Un menú de la part esquerra, on podem seleccionar els participants del curs, per exemple, les seves qualificacions i accions de l'usuari com tornar al tauler, la pàgina inici del campus de la FUM o seleccionar els meus cursos i moure'm entre ells. En aquests moments no tenim el menú de la dreta, l'hem de configurar. Aquesta primera configuració està per temes. Si jo vull canviar l'aspecte del meu curs Moodle, sempre hauré d'accedir a la rodeta que hi ha a la cantonada superior dreta. Si despleguem aquest menú, podem accedir a editar paràmetres. El que estem fent és accedir a la modificació dels paràmetres del meu curs. Molt important, no modifiqueu el nom del curs. No modifiqueu el nom del curs, donat que l'equip formador l'utilitzarem per accedir al vostre curs i poder examinar el vostre progrés. Com podem veure, el Moodle es basa en un conjunt de camps on ens dona una informació i ens permet modificar aquests camps, com és el nom complet o el nom curt o fins i tot la data d'inici del curs i la data de finalització. Hi ha una pestanya on podem expandir totes les opcions o contreure totes les opcions, com podeu veure que són totes aquestes. Anem a expandir-ho tot i anem a veure que podem canviar la descripció del curs i fins i tot podem afegir una imatge al nostre curs com es veia abans, que era el Velletatux, aquest que jo utilitzo com a exemple. Podem canviar el format del curs en comptes de temes, per exemple, podem posar per setmanes i podem canviar altres aspectes del curs. Una vegada s'han fet tots els canvis pertinents o que hem desitjat, l'únic que hem de fer és deixar els canvis i visualitzar. Com podeu veure, ara l'aparença ha canviat. Ja no posa tema 1, sinó que està posat per setmanes, del 16 de setembre al 22 de setembre i així successivament. Per fer aquesta petita introducció a Moodle, anem a posar-lo una altra vegada per temes, anem a format del curs i seleccionem per temes. Una vegada ho tenim, descem i visualitzem. Ja ho tenim una altra vegada. Com funciona Moodle? Moodle funciona amb dos rols principals. Un, el que tenim ara, que és de visualització i accés als recursos. Ara mateix està buit, tema 1, tema 2, és a dir, no hi ha res. I l'altre, que seria el mode edició. Per activar el mode edició, l'únic que hem de fer és fer clic en aquest botó que està a la cantonada superior dreta, que posa activa edició. Una vegada fem això,
Moodle ens permet editar tot el que hi ha en els continguts. Ens permet, per exemple, arrossegar els temes i canviar-los d'ordre. En aquest cas, com és el tema 1 i el tema 2, torna a modificar aquesta numeració. Podem editar, per exemple, el mateix tema de cadascun i podem personalitzar-lo o deixar-lo per defecte. En aquest cas anem a posar un exemple modificació 1 i desem. Fixeu-vos com així de fàcil podem canviar el títol dels nostres temes. Tornem a fer el canvi perquè veieu que sí que només fent clic i arrossegant podem modificar la posició dels temes. També què podem fer? Podem afegir una gran varietat de recursos i tasques. Moodle per defecte té una potència i una capacitat i varietat de recursos i tasques. Per fer-ho, només hem d'accedir a afegeix una activitat o recurs que apareix en cadascuna de les seccions o temes del Moodle. Anem al tema 1, per exemple, i li diem afegeix una activitat o recurs. Aquí ens apareixen totes les activitats o recursos. La diferència entre una activitat i un recurs és que un recurs no pot tenir qualificació, mentre que una activitat sí que ho té. Podem separar, aquí les tenim totes, podem separar les activitats que tenim aquí, per exemple, una consulta, un fòrum, una tasca, un taller, dels recursos. Anem a començar pels recursos. Un recurs no deixa de ser una eina per posar a disposició del nostre alumnat informació que després pot utilitzar. La primera, més interessant a utilitzar, són les etiquetes, per tal de separar la informació. En Moodle sempre tindrem un editor, com podeu veure aquí sobre, molt semblant a l'ofimàtica, que em permet modificar els textos i el seu color, la seva posició. En aquest cas posem continguts i jo puc seleccionar que estigui centrat, en negreta, puc dir que sigui una capçalera gran, d'acord? I es va modificant tot aquest contingut. Una vegada jo ja el tinc seleccionat, deixo els canvis i veurem el seu resultat. Veieu? Tinc una etiqueta que hi ha aquí. Aquestes etiquetes i continguts són intercanviables entre els temes. Ara està en el tema 2, d'exemple de modificació 1, puc posar-lo en el tema 3, com jo vulgui. És molt flexible la plataforma. Sempre que creï un contingut, ho puc tornar a editar o fins i tot puc duplicar-ho. D'aquesta manera, mantinc el format i els paràmetres utilitzats. Una vegada s'hagi duplicat, tindré dues etiquetes amb el mateix valor i l'únic que hauré de fer és modificar el que hi hagi en el seu interior. És a dir, en comptes de tenir dos continguts, torno a editar paràmetres, espero que es carregui, i aquí poso, per exemple, URLs o enllaços i deixo els canvis. Ja sabem crear etiquetes i moure-les. Ara anem a crear més recursos que serveixen per, separar els continguts d'un curs. Afegim un recurs una altra vegada i en aquest cas anem a seleccionar un fitxer, una càrrega d'un fitxer. Doncs anem a fitxer i li assignarem un nom. Per exemple, el meu primer fitxer a Moodle. Podem afegir una descripció, si volem, i després tenim aquest selector que em permet carregar d'una forma molt senzilla i intuïtiva qualsevol fitxer al meu curs de Moodle. En aquest cas, el que faré serà seleccionar un fitxer, un doc, i l'arrossegaré aquí, a la càrrega de fitxers. Fixeu-vos que ja està carregat. L'únic que he de fer és deixar els canvis
i ja tindré el meu primer fitxer carregat a Moodle, que està linkat i pujat a la plataforma i disponible per l'alumnat les 24 hores del dia. Quan afegeixo una activitat o recurs, normalment sempre s'afegeix a la part de sota. L'únic que hauré de fer és moure'l a la part de continguts i si vull puc moure'l a la dreta. Aquest contingut i totes les etiquetes i totes les parts d'un curs, en Moodle, podem escollir l'opció d'ocultar. Fixeu-vos que ha canviat a gris més fosc, no? Més claret, millor dit. Llavors, això significa que nosaltres, com a professor editor, podem veure i modificar aquest fitxer, però que els alumnes no podran veure-ho en cap moment. I ho posa ocult per estudiants. Ho poso en mostra una altra vegada i ja ho tindré. Anem a fer un altre recurs. Vinga. Seleccionem una altra vegada, afegeix una activitat, anem a recursos i en aquest cas farem una URL. Una URL que no deixa de ser un enllaç. Aquí posarem enllaç a pàgina principal de la Fundació Martí L'Humà. Venim aquí, agafem la URL, la copiem, d'acord? Podem posar una descripció i hi ha més camps, com per exemple l'aparença, que sigui aquí mateix o que s'obri en una finestra emergent. Anem a posar que s'obri en una finestra emergent, per exemple, amb aquesta amplada en píxels. Doncs, deixem els canvis, d'acord? I aquí tenim, us ensenyo el curs Moodle, tindríem la URL, accedim aquí i directament s'obriria en una pàgina nova, en una finestra emergent, tot el que seria la pàgina de la Fundació Universitària Martí L'Humà, com podeu veure. D'acord? Hi ha més recursos interessants i molt útils, d'acord? Com pot ser crear una carpeta i pujar molts fitxers dintre, vincular una pàgina, que bàsicament és una informació com si fos una web, molt senzilleta però molt efectiva. I, òbviament, els llibres, ja els coneixeu tots, d'acord? Perquè és el recurs que utilitzem durant la nostra formació. Això serien els recursos que podem utilitzar i que es poden crear en el Moodle. Però anem a fer una altra secció, dintre del tema 1, per exemple, i li direm tasques. Les tasques, podeu veure, encara que sembla molt costós, és senzillet el Moodle. Llavors, les tasques són aquelles que sí que reben qualificació. Aquestes tipus de tasques en el Moodle es diuen activitats. Afegim una activitat o recurs i anem a les activitats. Hi ha moltes, base de dades, consultes, eines, enquestes, fòrum, glossaris, hi ha moltíssimes. Les més habituals són les que veieu aquí, la tasca. Seleccionem una tasca i posem aquí exemple de tasca per qualificar. Vale? Llavors, en descripció nosaltres podem posar l'enunciat. Tot el que nosaltres vulguem utilitzant aquest recurs. O fins i tot podem carregar un enunciat utilitzant la càrrega de fitxers. Llavors, ho expandeixo tot perquè ho veieu. Podem posar la seva disponibilitat, des de quan poden fer trameses, fins quina data de venciment, quin tipus de tramesa poden fer, text en línia, tramesa, quants fitxers poden carregar. Hi ha molts paràmetres a configurar, com podeu veure. El Moodle és una eina molt potent que permet una gestió molt exhaustiva del que volem aconseguir mitjançant els recursos digitals. En aquest cas, és molt interessant que posem, per exemple, text en línia perquè puguin escriure els alumnes. I sempre que tingueu dubtes, fixeu-vos que sempre hi ha un interrogant al costat de gairebé tots els camps. Si fem clic en ell, ens diu una informació que explica el que és. Si aquesta activitat, els estudiants podran fer trameses abans d'aquesta data. Sempre ens ho explica tot.
I també, si veniu aquí, per exemple, requereix que els estudiants facin clic en el botó de tramet. Doncs t'ho explica també. És a dir, heu de perdre la por a toquetejar i, sobretot, testejar el Moodle. Cadascú de vosaltres té una plataforma individual per fer totes les proves que vulgueu. Llavors, ja tenim com crear recursos, com crear tasques, fins i tot, però ens falta una cosa molt important, que són els estudiants. Una vegada jo he acabat de fer tot el procés d'edició del meu curs, de crear continguts, desactivo l'edició i, com podeu veure, el curs torna al mode de visualització on jo puc accedir als recursos però no els puc editar, com es pot veure. Què ens falta? Els participants. Llavors, per accedir als participants del meu curs, l'únic que he de fer és anar al menú de participants, del menú esquerre, i això ens obrirà la finestra on estan tots els participants que estan cursant el meu curs, en aquest cas, en aquesta plataforma del campus virtual de la Fundació Universitària Martí L'Humà. Per inscriure nous alumnes, només hem d'accedir a aquest menú, a aquest botó que està aquí a la part de sobre o a la part de sota, és indiferent, i ens apareixerà un diàleg on nosaltres podem seleccionar el rol que volem assignar-li a les persones i els usuaris de la plataforma. Anem a fer uns exemples i per exemple, jo em ficaré com a estudiant. Una vegada hem seleccionat l'usuari i el rol, fixeu-vos que jo, amb aquest compte de correu, estic com a estudiant. Ara anem a agafar un nou company, d'acord? És a dir, a Daniel, en aquest cas, un dels meus companys formador, i li posaré el rol de professor no editor. Els rols que jo puc assignar venen determinats per l'administració de la plataforma. Llavors, Daniel Guerrero ja està dintre del meu curs, participa amb aquest rol, professor no editor. Un professor no editor dintre d'un curs de Moodle pot qualificar, però no pot generar ni editar els continguts que apareixen, per exemple, mentre que un professor ho pot fer tot. D'aquesta manera nosaltres podem anar afegint els nostres estudiants. Sempre han d'estar dintre de la plataforma i anem a fer un mes, per exemple. Anem a buscar el José García. D'acord? Un altre dels meus companys formadors i l'inscriuré com a formador. Com a estudiant, perdó. Veieu? Ja ho tenim aquí. Una vegada ho tenim fet, doncs tornem al curs. Podem tornar per aquí, per exemple, o per aquí, és indiferent. I ja tenim el nostre curs amb els nostres participants, sabem crear recursos, sabem crear tasques i sabem inscriure a participants. Què ens quedaria? Ens quedaria donar el menú de la dreta dintre del nostre curs. Per fer-ho hem de activar l'edició del curs, anar-nos a l'última secció que hi ha aquí a l'esquerra on posa afegeix un bloc. Aquests blocs em permeten afegir informació interessant del curs. Per exemple, un calendari, puc afegir també un bloc d'HTML per posar el que jo vulgui, podem posar, per exemple, els usuaris que hi ha en línia, és a dir, tot allò que nosaltres vulguem. En aquest cas anem a seleccionar un calendari. Seleccionem el calendari i, com podeu veure, ja ens apareix això, el desplegable del menú de la dreta. Despleguem i tenim el calendari. Us en recordeu que abans hem fet una tasca? Aquesta tasca? Exemple de tasca per qualificar? Doncs aquí apareix. La data de venciment d'aquesta tasca. D'exemple de tasca per qualificar. Si jo modifico la data
d'aquesta tasca es modifica la del calendari. Anem a afegir un altre bloc perquè veieu com s'utilitza. Anem a utilitzar, per exemple, anem a afegir el canal d'informació RSS. És un bloc que el que permet és que jo en aquest canal puc afegir fonts i em permet que apareguin notícies. En aquest cas no tinc res, però fixeu-vos lo fàcil que és editar aquests blocs. L'únic que he de fer és que si jo vull que les notícies m'apareguin abans, amb la creueta el moc cap a dalt i ja el tinc a dalt. Que vull configurar aquests canals de notícies? Doncs li dono a la rodeta i configurar blocs de canals. Aquí puc configurar el títol, per exemple, els canals que hi hagi disponibles i com es visualitza. Hi ha moltíssima informació i és molt interessant que aneu toquetejant i aneu fent i no tingueu proves a equivocar-vos. D'aquesta manera jo puc configurar tots els menús que jo vulgui en la part dreta, que són molt útils pels estudiants, com el calendari, notícies, el que vosaltres creieu adients. Proveu-los, hi ha molts, com podeu veure, torno a veure, cursos, enllaç a una secció, el que vosaltres creieu que pot ser interessant, sobretot és que practiqueu i practiqueu. Desactivem edició i tornem a la visualització estàndard. Això és una visió ràpida, en 5 minuts, d'acord, per tal que li traieu la por a la utilització d'una plataforma Moodle. Nosaltres, durant el curs de competències digitals docents A2, l'utilitzarem molt el Moodle, perquè és l'eix vertebrador de tots els continguts digitals que podem utilitzar. D'acord? Això és tot. Fins la propera.